El pregó té un moment molt especial i és que ballen els gegants originals del Pi. Per acabar el Gaudés la Festa d'aquesta setmana, els gegants originals del Pi. Segur que molts pensen que el més atractiu de les festes de Sant Josep Oriol és veure ballar els gegants del Pi originals. Només ballen un cop l'any i és el dia del pregó de les festes. L'any passat va ser de les primeres festes afectades pel confinament més dur i només es va retransmetre l'ofici en línia. Avui, el pregó del personal del Centre d'Atenció Primària Gòtic és el prolegomen a la ballada final dels gegants del Pi originals. Aquestes figures han patit aventures i desventures a dojo, sobrevivint, per exemple, a la Setmana Tràgica o a la Guerra Civil. Les que ballen sempre menys aquest dia són unes còpies que es van gestar a la dècada dels 80. Les figures originals daten de 1807, els grans, obra de Ramon Amadeu. Són el Mustafà i l'Elisenda, batejats modernament per l'aspecte sarraí i en honor a la reina Elisenda de Montcada, fundadora del monestir de Pedralbes, on es van guardar durant la guerra. Els gegants petits són de l'any 1858, obra de José Galcerán. Reben el nom d'Oriol i Laia.